Estic curat, ja ho saps. A més, em vas dir que si avui se'm tancaven els punts em donaves l'alta. Vols deixar treballar el doctor Moncada? Bé, això està perfecte. Va, ja et pots vestir. Segur que és el que vols? Sí, segur. Si us plau, m'heu de donar l'alta. Que tu no has parat, o sigui, no ha dit ni una sola paraula en 10 dies. No et passis. I a més, hem d'esperar que arribi l'informe del TAC per assegurar-nos que no has de fer quimio posterior. Quedem a les 6 al meu despatx. Però si està net, ja ho sabeu. Si em veu treure bé el tumor, no cal que em torni a fer quimio. Si no t'has de fer quimio, et dono d'alta aquesta mateixa tarda. L'alta definitiva? M'ho jures? Clar que t'ho juro. M'ho jures de veritat? T'ho juro de veritat. L'alta definitiva. On vas? A tornar a la cadira. No vull perdre més temps. Adéu, doctors. Lleó. Què passa, tu? Què? T'han donat el passaport? Ja marxes? Sí, avui a les 6, però encara falta una merda d'atac per confirmar que no em faran la quimio. Encara que t'hagin de donar una o dues, t'enviaran a casa, no? No me n'hauran de donar, tio. No truco molt sense merda. Si tu ho dius... Vindré a veure, eh? Va, no menguis motos. Ningú torna per aquí, ja ho saps. Més pobre de tu que ho facis. T'ho dic en sèrio, tio. També t'ho dic en sèrio. On vas? A tornar a la cadira al Mercero. Pues t'acompanyo. Va, eh? Què? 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 Ei, adéu. Què? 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 Tornis a deixar guanyar-te d'uns ous. Que no m'he deixat guanyar, tio. Una merda, perquè les mans no m'han d'empresa, però el cap sí. No ho tornis a fer. Que què voleu, xavals? Tornar-te això. Passa-t'ho molt bé. Sigui un plaer conèixer. Igualment et dic, home. Cuida't molt, eh? Adéu. Adéu. Adéu, Marcelo. Adéu. Què et passa a la cama? Què et passa, Lleó? Què? La cama, la cama, la cama, la cama. Què? Camines fatal. No tens res a fer, tio. Una altra la tabarra, et sembla poc? On anem, ara? A prou, Benito. Serà dur. Ja ho sé, ja. I lent. No pots anar més ràpid, de veritat? No, cony! Ja. T'acompanyo? No, tranquil. Bueno, ens veiem després. Roger, Roger! Què? Quan jo ja no sigui, l'aniràs a veure, oi? Aquí. Benito. Sí, home, si vindré cada tarda, prendre el tema al senyor Benito. Sí, home, que sí, no pateixis. Vinga, fins després. Has tornat a la cadira? Sí. Molt llest. Volia guanyar temps. Ben fet. I com que no t'agraden els comiats, ja t'estàs acomiadant. Com em coneixes, Benito? No he vingut a acomiadar-me. He vingut a dir-te que et vindré a veure. I que a través de l'ordinador del Roger podrem parlar cada dia per Skype. No, només de sentir-te per telèfon en tindré prou. Lleó, no et preocupis per mi. Com has crescut. Benito. No. No és un dia trist, és un dia molt feliç, el dia més feliç per mi. El lleó deixarà d'estar en captivitat. No hi ha millor dia.
aquesta tarda, quan em donin l'alta, m'agradaria que fossis allà. He sigut el meu pare a l'hospital i et necessito. Serà un honor. Vindré amb tots els meus tubs. Trigarem a arribar, però hi serem. Gràcies. Li has dit a la Cris? Li hauries de dir. Benito, no, jo només et dic, ho hauria de saber. La Cris ja fa 3 mesos que ha tornat a Toulouse, no? Sí, però ja no, ja no toca. Pensa't. Vaig a parlar amb el Toni. Hola. Que més no arribes. Hauríem donat l'alta. Com bé. Molt bé, molt bé. Escolta, si està content. Sí. Enhorabona. Merci. Ei, Maria, saps que hauríem donat l'alta? Enhorabona. Moltes gràcies. Ei, què fas per aquí? Tal, Laura. Com estàs? Escolta, saps on és el Toni? A la 114. 114. Molt bé. Hola. Hola. Què hi ha, el Toni? No, ara bé. Molt bé. Tu ets el Lleó? El Lleó de les polseres? Així, amb cabells, no t'has reconegut. Què, Toni, t'ha explicat la nostra història o què? De veritat, veu despertar el rock cantant una cançó? Devia ser la canya, no? Toni, no els hauries d'explicar aquestes històries, tu. No sé, si encanten. Fins i tot diria que els curen. Ja tens la cadira arreglada, Dani. Gràcies, Toni. Em pots firmar la gorra, Lleó? Sí, després te la firmo. Però m'ho jures? Sí, t'ho juro. He de parlar amb tu un moment. Toni, no els hauries d'explicar aquestes coses, tia. Tornarem a estar junts, Lleó. Tu no hi confies, però ja veuràs que ho serà així. Toni, els polseres... Tio, que avui em donen l'alta. Sí? Sí. Ho sabia. Doncs t'han anat buscant regal que t'he comprat. Gràcies, Toni. Escolta, me'n vaig a les 6. Allà estaré amb el regal. Molt bé. Ja t'ha firmat l'autògraf, Lleó. Toni... Ja has promès. Pots posar polsera damunt per al meu gran amic, Dani. A la carta, eh? Molt bé, tu. Molt bé. Gràcies. I què, aquests ferros? Funcionen bé o no? Sí, ja he crescut 4 mil·límetres. El Toni, sempre que mou els ferros, està amb mi. M'agafa la mà i em diu que seré tan alt com ell. Sí, Toni és de puta mare. I veig que t'ha firmat, també. Sí, vull que em firmin tots els polseres. Els altres vindran algun dia? No crec, Dani. Per què? Segur que et venen a veure cada dia. No, nois, he de marxar. Marxo a les 6. Toni, vull que siguis el zelador que em porti fora. Això està fet. Cuida't, xaval. Cuida't, Lleó. Polsera amunt. Segur que és el Lleó? Sí, és clar. No ha dit polsera amunt. Fa molt temps que no ho diu. Van passar moltes coses. Després de que el Roc es despertés? Sí. Va, explica'm-ho. Segur. No és tan divertit com el de la piscina o el partit de bàsquet, eh? Va, Toni, sóc gran. Explica'm-ho. Està bé. Tot va començar el dia que vam marxar. Ens pensàvem que, de seguida, tornaríem a estar junts fora de l'hospital, que les polseres estaríem sempre units. Però el temps passava i el Lleó no es curava. El tumor al pulmó tornava a sortir. I li havien de fer quimio rere quimio.
L'únic pulsera que quedava a l'hospital donant-li suport era el Roc. Però va rebre l'alta i allò es va quedar tot sol a l'hospital. Allò sabia que el més segur era que el Roc no l'anés a veure mai. De fet, de tots els pulseres, només el Jordi va anar a veure'l un parell de cops. Però ho va deixar de fer. Jordi! Després d'això, el lleó va deixar de ser el lleó. No m'ho crec. No em crec que tu no l'anessis a veure. Jo no podia, Dani. A mi m'estaven estudiant en un altre hospital. T'estudiaven? Per què? Sí, deien que era especial. I ho ets. Ets el millor. I llavors què? Què va passar amb el lleó? El líder dels pulseres ens necessitava més que mai. Però, en canvi, nosaltres no estàvem allà per ajudar-lo. Llavors va fer el 16 i va haver de créixer de cop. D'un dia per l'altre va passar de ser un nen a ser un adult. Un procés que a l'hospital dura exactament 7 segons. Els 7 segons que triga a pujar l'ascensor de la planta infantil a la planta dels grans. Llavors va passar una cosa increïble i màgica. Hola. Què fas aquí? Com estàs? Molt bé. Sí? La Cris li va explicar que no havia vingut abans perquè volia estar totalment curada d'anorèxia. I aquella va ser la primera de moltes visites. A poc a poc, gràcies a la Cris, el lleó va tornar a ser el lleó de sempre. A vegades t'adones que queda tant per fer. A vegades les hores giren en el temps. A vegades enyores el que no has tingut mai. Mare. Se t'allarguen les ombres dels dies que vindran. I és quan arribes tu que s'omplen de sentir els somnis que he tingut però mai he aconseguit. I és quan estem tots junts que em sento més capaç de saltar en l'aire i dir que em tens aquí. El lleó va veure que la Cris el completava, que amb ell al costat era més feliç i més fort. Però a l'hospital mai és tot perfecte. I la Cris? Té parcials. Genial, m'encanta. Sempre atenta al sèrum que no es quedi sense líquid. Has tingut una gran sort, Lleó. Hola. Hola. Com estàs? Molt bé. Què tal ho portes, Cinto? De celebració. Avui és la quimio 100, número rodó. Sí, felicitats. Ai,
netejo. No, no, no fa falta, Cris, de veritat. De veritat, és un moment. Que hi vagis. Però jo no. Anar a estudiar dansa a Toulouse era una idea que tenia abans que estiguéssim junts, Lleó. Ara ja no. Però no vull que deixis de fer res per culpa meva, Cris. Si ho dius de sobre, és per alguna cosa. Bueno, és que és una bona escola. Ja saps, a mi sempre m'ha agradat ballar. Però jo l'únic que vull és estar al teu costat. Però no aquí a l'hospital. Aquest és el lloc on m'ha tocat viure a mi, no a tu. Tu has de viure la teva vida, com fa tothom cor escura, collons. Ja estic vivint la meva vida. Sóc feliç així. Sí, una puta merda. Tu no ets feliç recollint els meus vòmits cada dia. No, ja ho hem parlat mil cops, això. Vés a Toulouse, balla, disfruta amb el que fas. I si em curo i ja surti d'aquí i hem d'estar junts, doncs ja passarà això. Lleó. De veritat, és el que vull. Però el que jo vull no compta. Tu has de viure la teva vida. I a vegades crec que tenir algú al costat que m'ho fa tot tan fàcil fa que no lluitem totes les meves forces pel puto càncer. Si te'n vas, em curaré més ràpid. No. No, no ho pots dir de veritat. Sí que ho dic de debò. Te n'has d'anar perquè ho necessito. I ja està. Hora de créixer, Dani. I no es van tornar a veure? Sí, només una última vegada, quan la Cris marxava a Toulouse. Però va acabar malament. Ja t'he dit que no era un conte gaire bonic. Va, dona'm la mà, Dani. Llavors, els polseres no esteu junts? No, per això vaig entrar a treballar aquí. Perquè algun dia els polseres tornem a estar junts. Cris? Sí que no volies que tornés, però d'aquí 3 hores marxo a Toulouse i volia dir-t'ho adéu. Marxes avui. Ja veuràs, t'ho passarà genial, serà el millor any de la teva vida. Ja. Jo també ho espero. M'has de prometre que seràs feliç, eh? Llavors no he vingut aquí perquè ens fem promeses estúpides. Els dos intentarem ser el màxim de feliços possible. Però tinc la sensació de que quan agafi l'autobús per anar a Toulouse, alguna cosa es trencarà definitivament entre nosaltres. I volia dir-te adéu. Adéu, Cris. Ja veuràs, tot anirà genial. No, no necessito un líder. Volia despedir-me. Adéu, Lleó. Hola, Lleó. No, Esther, ja sé que no puc estar fora, però avui ho necessito. Tranquil, home. Només volia veure com estaves. Avui se'n va la Cris, oi? Se'n va avui. La
aquesta noia t'estima molt. Sí, jo també ella. Potser vull que se'n vagi, que sigui feliç. No sé si dir-t'ho, li vaig prometre que no ho faria, però... El què? Durant aquests 3 mesos que no heu estat junts, la Cris ha estat venint a l'hospital. Què dius? Només volia veure com estaves. Cada vegada que et feia la quimio, m'esperava fora per preguntar-me com havia anat. Si havies vomitat gaire. O cada vegada que et feien una prova, ell era allà per saber els resultats. Em sap greu haver faltat a la meva paraula, però... crec que havies de saber fins a quin punt és especial la Cris. Gràcies, Esther. Quan sento que tot s'ha acabat, que no s'hi aixeca el cap, que no tinc forces per continuar cap endavant. Quan sento que m'he fet petit, que ja no crec en mi, que el món continuaria igual si jo no fos aquí. Llavors m'esforço a recordar la teva cara al meu davant, la meva orella escoltant la teva veu, baixet parlant, dient que guanyar-me el destí només dependria de mi. I vaig prometre prendre el repte a partir d'aquell instant. Respira, espera, aixeca't sense pressa, inspira, refesta, la vida, el món t'espera. Respira, espera, aixeca't sense pressa, inspira, refesta, la vida, el món t'espera. Quan sento que res té sentit, que el món està girat, que no sé com posar un peu a terra i recomençar, quan sento que no queda res pel que sempre he lluitat i cau cada desig que m'ajudava a avançar. Torno altre cop a recordar la teva cara al meu davant, la meva orella escoltant la teva veu baixet parlant, dient que guanyar-me el destí només dependria de mi. I vaig prometre vendre el repte a partir d'aquell instant. Respira, espera, aixeca't sense pressa, inspira, refesta, la vida, el món t'espera. Et buscava. Ei, Josep, que teniu la meva alta ja o què? Doctor Josep Lleó. Doctor Josep. Doncs no, encara no. Però el doctor Bel vol que vagis a veure un pacient que acaba d'arribar. Però si jo ja marxo avui. Precisament per això, perquè com que marxes, doncs ja no tornarem a demanar que ajudis a ningú. I què té? Oh, espera, deixa'm que ho endevini. Càncer. Ah, sí. Sí. Porta només un mes. O sigui que no siguis bèstia, eh? Ja saps que els primers 30 dies són els més durs. No sé si te'n recordes. Uf, del meu primer mes aquí... ha passat la tira. Però sí que me'n recordo, sí. Està bé, l'ajudaré. Quina habitació està? A la teva. I a més està arribant ara. O sigui que si li vols donar la benvinguda... Però això és injust. Encara que no ho hagués volgut fer, ho hagués hagut de fer. Tramposet. Mir Josep! Doctor Josep! Mir Josep!
Que ets el Lleó, no? El doctor ens ha dit que vindries. Ara marxem nosaltres. Família, anem a fer un cafè. Va, va. Sou molts, no? Quin rotllo. Bueno, de vegades sí, de vegades no, eh? Com et dius? Rim. Rim? Jo sóc el Lleó. Hola. I Rim? És un nom de Tunísia. Ma mare és d'allà. Ah, hòstia, vol dir alguna cosa? Bueno, és el nom d'una gazela d'ulls grans, però ja no existeix. Es va extingir. Es va extingir? Com és això? Mira, culpa dels lleons. Les lleons? Els lleons van fer que s'extingissin els rims? Ja veus. Hauré d'anar amb compte amb tu. Ah, doncs no m'ho crec, això. Bueno, ho pots esbrinar fàcilment, perquè suposo que saps llegir, oi? Sí, sé llegir, sí. Ah, vale. Però és que per molt que vulguis extingir la teva família, necessitaria tota una manada, saps? Vols que et porti una volta? I t'ensenyo tot això? Mira, tio, no fa falta que... Cinc minuts. Escolta, estava parlant i m'has tallat. Deixa'm acabar. Acaba. Merci. Deia que no fa falta que em cuidis. Que ja suposo que el doctor t'ha enviat per això, no? Tu deus ser com una espècie de nen avançat amb això del càncer. Si no, aquesta habitació mixta no l'haguessin permès. Però ja li vaig dir al doctor que estic bé, estic de puta mare, no necessito ningú. Ni una mainadera ni ningú que senti llàstima de mi, d'acord? Ja sé que el que tinc és una merda. I sé que m'espera més merda. Ho sé. Res del que tu diguis em canvia. O com estic, o el que tinc, o res. M'equivoco. T'equivoques molt. Ah, m'equivoco? Sí. Em pots curar? No et puc curar, però és que jo tampoc havia acabat de parlar, saps? Uf, acaba. No em fas llàstima, això primer de tot. O sigui, no he vingut aquí ni a alliçonar-te ni a entretenir-te, i no sóc un nen sabia del càncer. O sigui, només volia ensenyar-te on viuràs i uns petits trucs perquè el teu dia a dia aquí sigui millor, ja està. Jo tampoc estic aquí per cuidar nenes, m'entens o no? Ja sé que tens una merda i que t'espera molta més merda. I que res del que et digui canviarà això, ja ho sé. Ah, ja està, ja s'ha acabat. Sí. Molt bé. Gràcies per ser sincer, eh? De res. Llavors, què, vens a fer una volta o no? Que no, hòstia, que no tinc ganes de veure res, ja t'ho he dit. Bueno, et vull demanar una cosa. Que ja t'agrada o què? M'agrada el teu llit. Està al costat de la finestra i a mi m'agradaria estar... Al costat del carrer, no? Les millors vistes. Això mateix, nen savi. Molt bé. Tot teu, jo marxo avui. Bueno, però abans de marxar treure's aquesta merda, no? Quina merda? Tot això que tens aquí! Sí, tranquil·la, ja ho trauré. T'estan fent quimio ja, oi? Una sessió, com ho saps? No, perquè ja et cauen els cabells. Jo de tu me'ls afaitava abans que et caiessin. Aquí t'has d'avançar els esdeveniments. Si necessites plorar, plora abans que ho necessitis. És vital per sobreviure. Què passa, que tu t'avances sempre per sobreviure o què? No, és el que he intentat sempre. Molta sort, Rim. Cabrito.
Veni, veni! Andrade! Que vull sortir ja, home! Hola. Adiós. Ho sento, l'operació s'ha allargat. S'ha mort o què? Lleó! No s'ha mort. Vaja amb això teu. Va, a veure, va. Molt bé, el pulmó està perfecte. Com us agrada fer-vos els interessants, eh? Lleó. Lleó, què? Està net, collons, ho veig, està net? Sí, està net, sí. Tot va bé, doctora? Lleó, has de ser fort. Això és una putada! Això ho hem de negociar, collons. Deixa'm parlar, Lleó. Jo no puc tornar. Què passa? Que això no pararà mai o què? No s'aturarà mai o què? Oh, sí, hòstia puta. Si hi ha algú a dalt, el cabró un dia se les veurà amb mi. Que es prepari. Avui no em surten les paraules. Tinc alè per caminar. Una finestra se m'emporta i no tinc forces per tornar. He viscut un temps despert. He viscut un temps somiant. He viscut un temps serè i he viscut un temps com cal. Res tornarà. M'has ensenyat què és estimar. M'has portat fins a la porta i he descobert la meva clau. He viscut un temps rebent i he viscut un temps donant. I he viscut un temps al cel i en un desert sense final. Res tornarà.
tio tonto que va repetint de curs. Tothom se'l mira amb cara de pena mentre van aprovant i van passant de classe. Aleix, para! Jo no t'he mirat ni et miraré mai amb pena. I saps que la gent que t'estima tampoc ho farà. Què passa? No t'agrada? Sí, clar que m'agrades. Puc veure la cama? L'ortopèdica, ho he dit. No t'enganyaré, allò. Per la mida i el tipus de tumor que tu tens, el risc és molt elevat. Tot depèn de com responguis a la quimio. Avui és l'aniversari de l'Ignasi. Seria, vull dir. Podríem venir aquesta tarda? Al cementiri? Segur que si els dic els polseres volen venir. Hola, Cris. Et volia dir que els polseres anirem al cementiri de Collserola. Toni és mort. Ja sé que és mort, però només es fan 18 anys una vegada. Per què collons has fet, Rim? M'he avançat. És així com penses ajudar la meva germana? Sí. Doncs mira la propera idea brillant que tinguis, com per exemple deixar calva la meva germana abans me la comentes. Que pensin i sí que preocupa, no? Però, en canvi, que els hi passes polseres no t'importa gens. Saps què? Jo no sé ni qui ets ni en què t'has convertit. En polsera no és així.